L'escala ja pot rebre visitants de fora de l'Alt Empordà. A partir d'avui s'aixeca el confinament comarcal de Catalunya i es permet la mobilitat per tot el territori. A més, no està restringida la bombolla de convivència, sinó que es permet la mobilitat amb qualsevol grup. És el primer pas de la desescalada progressiva que preveu el Procicat davant d'un escenari on les dades epidemiològiques milloren lleugerament. El que no canvia, però, és la restricció de fins a 6 persones en les trobades socials, però ja no caldrà que siguin de dues bombolles diferents. A partir d'ara no hi ha limitació de bombolles. Es manté també l'horari d'obertura al públic dels restaurants fins a les 5 de la tarda. La novetat és que ara podran obrir els restaurants dels centres comercials. Amb tot, el conseller d'Interior, Miquel Samper, ahir va avançar que el Procicat estudia permetre l'obertura de terrasses pel servei de sopar i allargar el toc de queda a les 11 de la nit. Sigui com sigui, Samper no va confirmar cap d'aquestes mesures. Per tant, de moment el toc de queda nocturn continua vigent a partir de les 10 de la nit i fins les 6 del matí. Pel que fa al comerç, ja poden obrir les grans superfícies en la seva totalitat, però mantenint un aforament del 30% i l'horari màxim d'obertura permès és fins a les 9 del vespre. I en esports, l'aforament a l'interior en competicions federatives s'amplia al 50%. Als gimnasos se'ls permet obrir amb un aforament màxim també del 50%, sempre que acreditin la ventilació adequada i amb cita prèvia. A les piscines l'aforament també és del 50%. Una altra de les novetats és que es recupera la presencialitat de tots els alumnes de batxillerat i cicles formatius. Totes aquestes mesures són vigents des d'avui i durant 7 dies més. El Procicat la revisarà a finals d'aquesta setmana i la renovarà o no en funció de les dades epidemiològiques de la pandèmia.